Comprensió oral. Cicle mitjà. Text 1. L'aventura al bosc. Era un dissabte assolellat quan la Laia i en Marc van decidir anar d'excursió amb els seus pares al bosc. Es van posar les motxilles a l'esquena, van agafar una cantimplora plena d'aigua i unes quantes galetes per berenar. Quan van arribar al bosc, van sentir el cant dels ocells i el suau moviment de les fulles amb el vent. De sobte, en Marc va veure unes petjades estranyes a terra. Semblaven molt grans per ser d'un gos. «Mireu això», va dir en Marc emocionat. «De quin animal deuen ser aquestes petjades?» La Laia, que sempre portava un petit llibre d'animals a la motxilla, el va treure i va començar a buscar informació. Després de comparar les petjades amb les imatges del llibre, van arribar a la conclusió que eren d'un cérvol. «Podríem seguir-les per veure si el trobem», va proposar la Laia. Els pares els van recordar que havien de ser respectuosos amb la natura i no espantar els animals. Així que van seguir caminant en silenci. Després d'uns minuts, entre els arbres, van veure un cérvol menjant fulles tranquil·lament. Tots van quedar bocabadats davant d'aquella escena tan bonica. Van decidir quedar-se quiets i gaudir del moment sense fer soroll. Després d'una estona, el cérvol va marxar lentament cap al bosc. «Ha estat increïble», va dir en Marc. Després de l'excursió, van tornar a casa amb moltes històries per explicar. Aquell dia havien après que la paciència i el respecte per la natura els havien permès veure un animal salvatge en el seu hàbitat. Moltes gràcies. Fins aviat.